Sí, és molt senzilla. Era sobre el cost del bustiatge que, amb celeritat insòlita, es va fer sobre la qüestió de la luminosi de l'espai ocupat de l'Avinguda de Cerdanyola al carrer Borrell. Us ho dic a la informativa que ve, que ara, no, ara mateix no ho sé. Al passat ple vam fer una pregunta també en relació a l'embustiatge massiu que s'ha fet al barri de la Xesca. Només en va fer una perquè les preguntes que es poden fer estan limitades a dos per regidor, però n'haguéssim pogut fer moltes d'altres, sobretot per l'arbitrarietat d'aquesta acció. Per exemple, haguéssim pogut preguntar si és una pràctica habitual embustiar casa per casa fins a arribar a milers, com és el cas al barri de Sant Francesc, informant els veïns amb una octaveta de tot color, sense cap tipus de reparar en els gastos, i explicant doncs, que hi ha luminosi en un equip, en un immoble veí. Haguéssim pogut preguntar si es té en compte doncs, que el càlcul general que es fa sobre el número de vivendes amb luminosi és aproximadament d'un 30% dels habitatges antics de construcció antiga. Per tant, estem parlant doncs, que si es va fer aquest immoble, si s'ha d'embustiar tots els barris veïns de vivendes que potencialment poden tenir luminosi, estem parlant doncs, que podríem estar molts mesos embustiant amb aquesta informació. L'altra pregunta que podríem fer és si només es fa amb vivendes o amb immobles que estan ocupats. Ens sobta que no s'hagi fet mai i en canvi que es fes amb una celeritat inèdita al cap d'uns quants pocs dies que l'Assemblea de la Xesca obrís l'immoble. O podríem preguntar també si només, diguéssim, el criteri que s'està utilitzant des de l'equip de govern és només embustiar els barris d'immobles que estan ocupats per una assemblea organitzada i que reivindica l'ocupació com una eina de denúncia de l'especulació ferotge que hem viscut en aquest poble. La pregunta que ens sorgeix, la més evident, és no serà que es vol fer servir la maquinària de l'Ajuntament, per tant, la nostra administració, l'Ajuntament que és de tots, amb els diners que tots paguem, per contradir, fer partidisme, criminalitzar aquest tipus d'accions veïnals reivindicatives?